Bueno, pues el día empieza así. Menos mal que he deixat la motxilla, perquè se l'enduguen. Menos mal. I té pinta de que això serà així hasta les 12 del migdia. Muy bien. Bon dia. Dia número 6 i últim d'esta aventura del Camino de Santiago. Com us vaig comentar ahir, he deixat la motxilla. Estic molt contenta de la decisió que he pres. Ara ha parat de ploure, per no això he pogut fer una miqueta del vídeo, però el pronòstic és que plourà durant tot el matí. Així que estic molt contenta. He començat ja que ja me fan mal els dits dels peus, o sigui que com ja medio preveí. Bueno, com ja he previst, o ja vaig preveure, ho passaré bastant malament en els peus, així que me n'alegro molt d'haver deixat la motxilla. I a veure què ens trobem avui, si us puc ensenyar coses xules o què. Au, pues, anem ben, adeu. Bueno, primera paradeta. Estem en un bar, portem aproximadament uns 6 quilòmetres. A ratos plou i, bueno, menys mal que porto la jaqueta esta chubasquero i també porto un pantaló impermeable i d'esta manera ho aguanto bastant bé. No fa mal els peus, òbviament, però menys mal que no porto la motxilla i això m'està ajudant moltíssim. No puc córrer molt, però vaig fent xino-xano i aguantant lo mal. Vale, seguim. Adéu. Ay, tu video, pero Els cabretes amagant-se. dices que le vamos a dar comer. I allí hi ha una vaca. No, una vaca no, és un poni. És un cavall. Ay, se fue. Hermosamente peligroso está esto. Uf. Durito, durito está haciendo. Ay, pero está chulo, Ay, como perro mojado, espérame. Ay, Te estoy grabando. Oh, Y se quita las gafas. Te estoy grabando. es que luego me salen ojos. És necessari que a falta de 7-8 quilòmetres per arribar a Santiago te posin un autobús allí justet després d'una pujada per aquí, que et posin un autobús en plan, ya para lo que te queda, pues te subes en el autobús y te llevo. Així no, Així no, hi hauria d'haver gent
aplaudint, motivant, venga, venga, que tú puedes, però no un autobús per a dir, mira, me subo aquí i ja, chao. Me fan molt mal los peus, però ja estic arribant, quasi, quasi. Està plovent, continua plovent, tot el rato així. Vaya pelos llevo. Tu cosa, la güera. Sí, ¿no? Ay, cosa. Será más complicado, más fácil. Mira, mira. Buen camino. Pues no sé, pero el culo se te debe quedar, pero vamos, de asparto. Buen camino. Ah, no. Crec que queden, no ho sé, uns 7 quilòmetres potser, no ho sé, però ara ja parem cada 2x3 perquè jo ja estic molt al límit, però bueno, arribarem, són com les 2 de la tarda o alguna així. Vinga, va, un poquito más. Bueno. I després de molts quilòmetres i de molt mal de peus, per fi, i ja estem aquí. Little. Ai, he de gravar sin querer. Bueno, no trobem on se fa lo del certificat del peregrinaje i ara un senyor gallego amable ens està portant cap a una altra banda. Quina gràcia, ens està portant tot el rato, diu, ay, pues ya os llevo, ya no tengo nada que hacer, os llevo. Y le está explicando toda la vida aquí al compa. Hola, buenas tardes. Pero bueno, es muy agradable. Bueno, ara sí, que estem a punt d'arribar. A que mos doniguen los certificats de la història esta. Bueno, pues volia fer un vídeo ensenyant-lo un moment, però m'acaben de dir que nanai de la Xina que fotos sí, vídeos no. Adeu. Y contra todo pronóstico, ¡lo tenemos! Adeu! Bueno, pues ja estem. Donem per finalitzada esta aventura del Camino de Santiago. Ara vaig a sopar, que toca. Acabaré d'editar el vídeo, a veure si tinc temps de fer-ho, perquè ja són quasi les 10 de la nit i ja estic molt cansada. Però bueno, voy a ello. Moltes gràcies a tots per haver vist els meus vídeos, si t'us han agradat, i si no, pues vale. I ja està. Unes palabritas, Julio. Pues eso, bye. Así sí. Hombre, por supuesto. Si no se me va a romper la hiel.
Esto es lo que me gusta.